La cèdula d'habitabilitat és un document que s'obté a partir del certificat d'habitabilitat que ha de redactar un tècnic competent i que reflecteix bàsicament les qüestions normals, les característiques de l'edifici, localització, nombre d'habitacions, superfície útil i el nombre màxim d'ocupants. D'aquests elements, el més important seria la superfície útil. Ens ha comentat el senyor Mallol que un dels aspectes importants del llibre 6è, de la modificació del llibre 6è del Codi Civil Català, és la informació. A partir de l'aparició de l'entrada en vigor del llibre 6è, la informació és molt important i per tant la superfície útil ha de ser un element correcte. No sé si vostès s'hi hauran dedicat o no, però si un navega per internet veurà que fins i tot es promocionen cèdules d'habitabilitat sense necessitat de visita. És a dir, que el tècnic, si això és així, el tècnic agafa, i això ho sabem perquè també s'ho hem comentat a la Generalitat, el tècnic agafa les dades cadastrals, tots sabem els errors que hi ha en el cadastre i a partir d'allà es munta la seva pel·lícula, li pregunten al senyor quantes habitacions té, o si la sala d'estar està en la cuina o no, fa el d'això, cobra una petita quantitat i tramita la seva.